de futbol i m'ho estic passant molt bé. Em sembla molt bé, que és molt divertit, ja que practiquem tot tipus de joc, tant com defensivament i atacant. I llavors jo soc portera i ara mateix estic jugant, ara estic provant de jugadora, encara que igualment m'agrada ser portera. Em sembla fantàstic, una manera molt sana de passar un dia festiu, de conèixer gent nova, fer esport, fantàstic. Doncs estupendo, és una bonica jornada per practicar l'esport, per passar el dia, la jornada, encantats de la vida, d'estar-hi aquí. Estic molt contenta, tenim un aproximat de 270 nenes, des de aproximadament les 9 del matí ja teníem un fotimer de nenes aquí esperant, tot és il·lusió, el camp està ple i esperant que sigui un èxit al final de la jornada.